Bueno, yo normalmente hago lo que es tipo contabilidad. O sea, yo soy contable, pero sí ayudo a la gestoría de contabilidad. Suelo hacer trabajo de calle, también suelo ir a cajeros y hago lo de las cartas y los trámites de cajero. Hago trabajo de oficina, que es el tipo lo que estoy ahora de ensolar cartas, y hago también monto las carpetas de visita, de alquiler y de ¿cómo se llama? De venda. Quan vam tenir l'oportunitat, per una sèrie de circumstàncies, de que s'incorporés a treballar el José María, home, ens ho vam plantejar com un repte. Això ens va fer aprendre moltes coses, entre elles que el José María és una persona que no té filtres. Jo crec que ha portat molt a tots els companys. José María es va incorporar a l'empresa el 2011, és com un company més, fa molta cura, totes les tasques, normalment va al matí i ens saluda a tothom, com a company és un 10. És un noi molt eixerit i és molt divertit. Li agrada ballar, i en algun cop hem ballat aquí a l'oficina, i és un noi que t'ajuda molt a l'hora de treballar i a més és molt responsable. Conec el Josep Maria des de fa 30 anys. A part de ser el meu company de feina, he tingut la sort que el José és el meu amic. Cada matí quan arriba és l'única persona gairebé de tota l'empresa que arriba amb un somriure. José és un amic, és molt agradable, està sempre per ajudar-te, és un gran company de feina. Treballar amb el José és molt divertit perquè també els dos som una mica friquis, ens encanta Harry Potter i a part d'això és molt bon company y ens ayuda molt a las tareas aquí de la oficina. Bueno, eso que me gusta trabajar, no, pero me gusta el trabajo de equipo, me gustan los compañeros y compañeras que tengo y sí, me gusta el trabajo que hago.